Té constància de que el llavors conseller d'Agricultura oferirà treball a famílies de les víctimes? Ninguna constància, no tinc constància. Vicepresident, volia preguntar-li també, no sé si ha pogut veure un vídeo que es va fer públic ahir sobre l'accident de metro de València del 2006, on famílies de les víctimes denuncien que el llavors conseller d'Agricultura i ara president de les Corts, Juan Cotino, va oferir a la família treballs i ells apunten que per a que no armaren massa rebombori o que es preguntaven si es personarien en el procés judicial. Hauria de saber si arran totes aquestes informacions el govern valencià o el president ha repensat rebre a les víctimes, parlar amb elles, reobrir potser una investigació a les Corts. No sé quina opinió li mereix el vídeo i sé si l'ha vist. Mire, jo no he vist el vídeo, per tant no puc opinar del mateix. En quant al president, puc dir-li que quan va prendre possessió una de les seues primeres actuacions va ser precisament rebre a les víctimes d'aquest accident, i en quant a més actuacions, jo desconec el que es puga acordar en el futur, però jo sí que m'agradaria fer una reflexió per tot el que està dient-se. És un assumpte que té 3 arxius judicials i quan els jutges, els magistrats ho han arxivat, han tingut en compte moltíssimes valoracions, informes tècnics, entenc que molt objectius, perquè estem parlant de la Inspecció de Treball, estem parlant d'Adif, estem parlant de la Policia Científica, estem parlant de la Universitat Politècnica de València, i tots aquests informes han anat en la mateixa direcció i per això s'ha arxivat. I és l'única reflexió que a mi m'agradaria fer, perquè és que aquí de vegades ens oblidem de que els magistrats han valorat, entenem que com fa qualsevol magistrat en qualsevol assumpte, i més en un assumpte d'esta gravetat, han ponderat en equilibri, en moderació, en sensatès, totes aquestes investigacions e informes que s'han fet, que repetisc, no estem parlant de qualsevol, estem parlant de persones molt qualificades, de professors, d'enginyers que són professors universitaris, de policia científica, especialistes en la matèria, d'inspecció de treball, que ha revisat les condicions laborals del personal que en aquest moment tenia que veure en el servici que estava prestant-se, i que tècnics d'Adif per les mesures de seguretat. I és que al final tots arriben a la mateixa conclusió: és un excés de velocitat del conductor per unes causes que una de les sentències de l'audiència diu que és inexplicable, però que és així. Hi ha informes que diu que foren les que foren les mesures de seguretat, en eixa velocitat haver sigut impossible evitar l'accident. I ho diu gent, persones que estan molt qualificades. Per tant, entenem que la Generalitat ha fet el que tenia que fer en aquesta matèria.